El dia 6 de març de 1983, a les 9 del matí, a l'esplanada davant del baixador dels ferrocarrils de la Generalitat, començaven els preparatius per a la celebració de la Festa dels Tres Tombs, festa dedicada a Sant Antoni. Diuen que el nom dels Tres Tombs ve d'un fet que antigament els genets obligaven els cavalls a alçar-se sobre les potes de darrere i fer 3 voltes davant el sacerdot mentre aquest els donava la benedicció. També hi ha qui diu que el nom ve de les 3 voltes que els genets que participaven a la processó de Sant Antoni feien al voltant de l'ermita d'aquest. El que sí és cert és que aquesta tradició tan arrelada a Catalunya retorna cada any als nostres carrers per fer les delícies de les criatures i també dels grans. Pot semblar una mica estrany que Sant Antoni, el 17 de gener, es celebri la festa dels Tres Tombs el 6 de març. Com totes les coses, té la seva explicació. L'any passat, i des de la Conselleria de Cultura de la Generalitat, va sortir la invitació d'una possible unió entre diferents pobles que celebren Sant Antoni amb la fi de projectar i potenciar la festa. Així, es van reunir 8 poblacions: Martorell, Olesa de Montserrat, Igualada, Esparreguera, Terrassa, Sant Vicenç dels Horts, Navarcles i Manresa. Naturalment, els hi haguera agradat fer la festa al seu poble el mateix dia de Sant Antoni i es va decidir celebrar-la una setmana cada un, a partir del 9 de gener, i tot mirant les possibles dates més factibles per a cada localitat, amb la fi de que no coincidís en cap altra festivitat local ni d'algun indret de prop. Ho fem o no ho fem? Barot, passa allà. Ton pare diu que... Els preparatius es desenvolupen de forma creixent a mida que van arribant els participants amb els seus animals. Sort. Aquell del cotxe. Una pipa,
Com a grans vedets de la festa, els animals són respatllats i vestits amb les seves millors gales i arreglats fins a l'últim pèl per la seva posterior representació. Molt bé. Amb cavallerositat solemne començà la cavalcada.
Cavalcant per la plaça Caritat, carrers Verge de l'Alba, carretera de Vic, Joan Jorba i mossèn Jacint Verdaguer, foren donats els 3 toms.